Avui, en 3D, hem vingut a les Corts Valencianes, la casa de la sobirania dels valencians i de les valencianes, a entrevistar a una persona molt especial. Ella és Mònica Álvaro, una persona que, com tants altres càrrecs del bloc, venen de la política municipalista i que avui està fent una tasca brillant ací, a les Corts Valencianes, com a portaveu adjunta del grup parlamentari de Compromís. Què ens dirà Mònica Álvaro, una veu crítica en 3D? Mònica Álvaro, bona vesprada. Hola, molt bona vesprada, Amadeu, què tal? Benvinguda a 3D, que és el nou format que estem llançant de cara al Congrés del Bloc, una sèrie d'entrevistes que estem posant en marxa per a debatre, per a parlar de valencianisme, de present, de futur. I la primera pregunta que jo volia fer-te és com veus el panorama polític valencià, perquè està la cosa com un poc revolicada, un poc tensa, extrema dreta, ecologisme, feminisme, com que molts moviments estan sorgint, i és un panorama completament nou, no? Com ho veus tu? Pues la primera, enhorabona per este nou format, la veritat és que és un goig. És un goig poder tindre una conversa entre amics i és un goig, a més, de cara a un congrés tan important com el que afrontem com a bloc. Com veig jo actualment la situació, doncs espero que hi hagi una miqueta més de calma, ara que anem ja de cara a uns pressupostos, que avui segurament aprovarem, o en breu aprovarem en les Corts Valencianes. Espero que a partir d'ahir ens tranquil·litzem una miqueta perquè necessitem el botànic. Jo soc una ferma defensora del botànic i crec que s'han tensat massa les cordes darrerament. No cal ni comentar la situació com està en València en el pacte del Rialto, i això ens afecta a tots i a totes, sobretot quan treballes al cap i casal, situacions com aquestes t'afecten. Pensa que tenim que destensar la corda. Jo sé que són molts els esforços que se fan des del grup municipal de València i espero que també siguin recíprocs hacia les Corts Valencianes, però clar, no ho tenim gens fàcil. El Compromís sempre ha sigut un partit que m'ha portat allà on hem estat, la gent i la gent del bloc, que és la primera que estava als municipis, als pobles treballant, però sempre ha sigut la gent de bé, que treballava pels seus pobles, la gent que aportava, la gent que feia les mocions, tant en oposició com en govern, sempre ha sigut la gent constructiva, i això espero que siga la línia. Nosaltres volem construir ponts, nosaltres volem tendir cap a una millor societat, i tot i que ens ho posen difícil, hem de resistir. Això sí, ens cal un finançament per a dur totes aquestes polítiques, i afortunadament ahir tenim una persona en Madrid, desgraciadament només una, però afortunadament és la persona de referència, és una persona que de ben segur que si algú en aquests moments pot aconseguir alguna cosa per finançament del País Valencià, i sense lloc a dubtes, Joan Baldoví. Joan Baldoví, que a més també ve del món municipalista, com tu que també vens en l'Ajuntament de Vila-real, tu vas dur l'àrea de polítiques socials, després vas fer el salt autonòmic i també duent polítiques d'aquest àmbit, i a més ara dus polítiques d'igualtat i eres la portaveu adjunta, per tant és una manera de donar-li com més rellevància a la qüestió de la igualtat entre homes i dones i a la qüestió feminista. El valencianisme serà feminista o no serà? El valencianisme ja és feminista. Afortunadament, entre la nostra gent, la gent més valencianista, tots i totes ens considerem feministes. Queda molt de camí per avançar. Jo crec que el feminisme també té que ser un moviment amable. Jo crec que tenim molt que aprendre del moviment LGTBI, que en colors i en somriures ens va conquistar, i això també és la nostra meta, el somriure de Compromís. Jo crec que el moviment feminista no ha de permetre ni un pas enrere, com volen eixos de la caverna, que de verds només tenen les lletres del seu logo, però és difícil quan aquesta gent està negant evidències, quan ens estan assassinant, és difícil no cridar o no cridar-los, però hem de fer aquesta construcció, hem de guanyar-nos el món amb un somriure. Per això calen les dones i els homes valents del bloc i de Compromís. Sí, perquè sempre que se toquen els privilegis d'algú, és com que se produeix una reacció i probablement hi ha un masclisme imperant en la societat que fa que molta gent reaccioni davant del feminisme d'aquesta manera negativa, i al final això, com comentaves fa un moment, s'articula també políticament a través d'una formació política que ara té representació a les Corts. Clar, la legislatura anterior no estaven i ara estan.
Què ha implicat canvis a l'hora de desenvolupar la teva activitat política com a diputada, el grup parlamentari? Hi ha diferències de que estiga l'extrema dreta a que no estiga? I te ho enllace també en una pregunta de si creus que este fenomen que s'està produint ara de creixement de l'extrema dreta afectarà al que isca del Congrés del Bloc en juny. A veure, no ens ha influenciat, nosaltres seguim les nostres polítiques, el pacte contra la violència masclista segueix endavant, però sí que és veritat que el grup parlamentari hem fet un esforç per formar-nos perquè no són simplement la pandilla basurilla, els 10 diputats locos que n'hi ha a dalt que cada vegada que parlen te fiquen els pèls de punta, que són capaços de dur les bàstiques al ple de les Corts o que te diuen que estàs influenciat per la llei de violència de gènere, que a més és del PP, que li cal una reforma integral a aquesta llei per a fer-la molt més real. De les 52 víctimes, 53 desgraciadament que portem enguany per violència masclista, hi ha moltes que no estan, hi ha moltíssimes que no estan. On estan les víctimes de la manada? On estan les víctimes on està Marta? I aquestes víctimes no compten, per la qual cosa aquesta llei encara ha de millorar-se. Que si ens ha influenciat el grup parlamentari, ens hem format per a combatre, no per a debatre. No és fàcil, no? Moltes vegades no saps com n'hi ha que actuar en ells, no? Quan solten les barbaritats, si és millor callar i ignorar-los per a que no tinga ressò el que diuen, o si... I jo crec que en això sí que s'ha vist que Compromís ha optat per plantar cara, de dir-los no anem a deixar que el vostre discurs cale. Depèn de com. Perquè hi ha ocasions en què es veus que van tan preparats, que estan esperant aquesta rèplica, i aleshores simplement siguiente, no tinc res que dir-li a aquesta persona, veus que això es fa una reacció totalment adversa i encara se descobreixen més com són, perquè jo estic segura que la majoria de votants de Vox, si s'enqueren les barbaritats que arriben a dir en esta cambra, se ficarien les mans al cap, i se repensarien molt bé i se vot que han fet. Jo encara crec en la societat, no pot haver tanta gent que deixi que les dones siguin assassinades, perquè si no és que estem perduts. Per la qual cosa, nosaltres sempre hem sigut des de la sorpresa. Compromís sempre ha sigut un grup parlamentari molt de sorprendre i aquesta línia ens va bé. Ara, també és cert que jo mateixa vaig tindre un debat molt agri quan van proposar l'emergència feminista a les Corts Valencianes i era impossible no dir, miren, és que això és urgent, és que ens estan assassinant, és que això, una víctima cada 2 dies, no és suportable. És terrorisme social. I efectivament, quan això ve lligat en què Ortega Smith li nega la paraula a una víctima de gènere de les que no estan, perquè Nadia en aquest cas seria de les víctimes que no estan, per això la proposta que hem fet a les Corts d'incloure a totes les víctimes que no estan, doncs t'irrita, te trau el lleu. I crec que també és una reacció que la nostra gent està esperant, però aquesta formació que ens donaran l'estem aprofitant molt i molt bé. A més, va ser una formació que també es va estendre a tota la militància i que si poguera repetir-se pels altres territoris, la veritat és que crec que seria molt ben aprofitada. I el factor sorpresa també és important. Jo espero que no. A la segona pregunta, jo espero que no. Nosaltres hem de fer el nostre camí, aquesta gent... Que no condiciona el Congrés. Aquesta gent sempre han estat. Estaven més camuflats en el Partit Popular, ara s'han llevat la careta, però sempre han estat. I nosaltres també, sempre hem estat. Han passat de ser els herois del 4,9 a tindre 7 diputats en les Corts Valencianes, per la qual jo no me deixaria influenciar. No hi ha que perdre'ls de vista. Hi ha que formar-se, hi ha que saber com actuen. No són gent simple, sinó que tenen un discurs molt estructurat. No podem perdre'ls de vista, però no ens deuen condicionar. A nosaltres qui ens ha de condicionar és el poble valencià i allò que aspirem a ser. Molt bé, continuant un poc parlant del Congrés... M'encanta que me diga molt veig, Sí, bueno, com a cara visible del corrent bloc i país, jo volia preguntar-te, perquè vau tindre
us vau mostrar crítics en la qüestió de l'obertura del Congrés. Jo volia preguntar-te si esteu en contra o tu estàs en contra de l'obertura o si tens en ment un altre tipus d'obertura per al Congrés del Bloc. A veure, cara visible la dec al càrrec. No, li la dec al càrrec que afortunadament el grup parlamentari me va donar. Soc portaveu adjunta les dues legislatures, ha sigut gràcies a una votació del grup parlamentari. I a mi m'agrada molt separar. A mi m'agrada molt separar el que és jo dins del Bloc i dins de Compromís, el que puga pensar, però que això no se trasllade a la meva feina. La meva feina és per a tota la societat. Òbviament, en els meus discursos no apareix la Comunitat Valenciana, sinó que apareix el País Valencià. I això són coses que ja te venen d'origen i que ni vull ni vaig a remediar. Però en Bloc i País som més. De fet, jo l'únic càrrec que tinc, i fent memòria, és el de presidenta de la mesa, que és avorridíssim. Quan fem les assemblees te fiquen allí i eres l'única que no pots parlar. I allí, escoltes a la gent i tal, te toca donar paraules i moderar, que a mi se me dona fatal de moderar. Per la qual cosa, afortunadament, hi ha més cares visibles en Bloc i País i sobretot més gent que pensa que el nacionalisme encara és important. Que si volíem o no l'obertura del Congrés del Bloc, sí. Si anem a l'hemeroteca, nosaltres hem estat per l'obertura sempre. Hem acollit sempre a la gent de Compromís. Jo recordo quan se feien manifestacions a la porta de la seu del Pilar, recordo estar cansada i anar amb la meva companya Marian a donar suport. No perquè Marian fos la meva companya me l'estime, no només això, sinó perquè pense que aquesta gent l'hem enganyada, tots i totes. Ens van dir que tindrien uns drets que no han aconseguit. I sí, pot ser que el Bloc sigui més aperturistes i tal, però no han fet suficient. Per la qual cosa, a l'obertura, sí. Quin és el problema? Per què votem? Per què jo vote en contra en el Consell Nacional? Perquè pense que no s'estava fent bé. Pense que s'ha precipitat molt, que no s'ha consultat a la gent de Compromís i que s'estem convidant a la nostra casa, que s'estem obrint totes les portes. I això és genial, perquè quan més siguem, més força tindrem. Però, clar, els estem convidant en una COC ja votada, els estem convidant en unes ponències ja estructurades, i això és com si tu eres vegetarià i jo et convido a sopar pernil. T'estic donant el millor pernil del món, però no t'he preguntat si era la teva opció. Aleshores, pensa que se podia haver fet millor. Quina era la nostra opció? I així ho vam expressar jo mateixa en l'assemblea comarcal, i pensa que encara podríem reformular una miqueta, deixar uns llocs a la COC. El problema seria a qui convidem de la gent de Compromís. Sí, perquè de fet ells anunciaren fa uns mesos que deixaven de funcionar com a gent de Compromís, me refereix, que deixava de funcionar com a estructura organitzada, per dir-ho així, i clar, això fa molt complicat encaixar, i de fet això ja és un poc la pregunta també que te volia fer, que és que com valores el funcionament intern de Compromís? Fatal. Va en aquesta línia, no? Fatal. Perquè al final, d'alguna manera, l'obertura del Bloc està relacionada amb un problema que està generat dins de Compromís, i el Bloc ha intentat, més mal que bé o més bé que mal, i el Bloc ha intentat per totes donar-li una solució. Això me consta, però podríem haver-ho fet millor. Això és el que anava. Jo penso que nosaltres tindríem que haver decidit com a Bloc què és el que volem en aquest congrés i preparar un congrés amb una COC conjunta, amb una COC oberta a tot l'espai valencianista que vulguera, un congrés fundacional amb totes les forces valencianistes que vulgueren, i òbviament estic seguríssima que els nostres companys de gent de Compromís serien els primers que hi participarien, però ja els donaria a triar, ja serien com a iguals. No seria ara a posteriori, després de votar-lo en un Consell Nacional, ves integrals. La meva era, si a juny estem preparats per fer un congrés, per què no a octubre i a novembre fem aquesta refundació a lo gran? I serà la nostra idea des d'un bon principi. Potser no l'han sabut de plantejar. Potser aquestes coses venen, te mires quan t'arriba el reglament, te mires les propostes, fas les esmenes, algunes s'accepten, algunes ni se duen a debat, que això és una altra. Per què va votar el reglament congressual en contra? Perquè no se van acceptar les nostres esmenes
i no se van debatre. Inclús van haver d'esmenes, com el camp de Morvedre, que se va debatre la seva inclusió o no. Jo no estava a favor d'aquesta esmena, però vaig votar a favor de la inclusió, no vaig dir ni la inclusió. Per la qual cosa jo crec que ens estem tancant massa en els Consells Nacionals, prenc nota per futures esmenes que tenim que debatre més, però clar, estem pensant que a les dues ens tiren i que sempre se fa molt llarg, potser tindríem que articular altres mecanismes perquè hi ha molt poc debat i aquestes coses, si no me dones l'oportunitat, no se poden explicar. Bueno, pues nosaltres encantats de que les pugues dir. De fet, tinc una sorpresa per a tu. Hi ha una persona que te vol fer una pregunta, però la tens en el teu telèfon mòbil. Això no parava de manejar-me, estan tots al ple, jo no sé quina mosca se'ls ha trencat, però... A veure... És de Marian? És un vídeo? És un vídeo. Felicitació de Nadal. Ai! Sí, la meva Laia! Escolta, que Amadeu i Marian m'han marejat per a que te faci una pregunta. Molt ràpid i molt concís. Tu vas ser la semilleta que va fer que el passat congrés del bloc prohibiren per estatuts la duplicitat de càrrecs, exportant això des del bloc a la resta de Compromís. Per tant, tu creus que hauríem exportar-ho a la resta de partits del Botànic, que sabem que tenen regidors, regidores, alcaldes i alcaldesses en diputats, direccions generals, secretaries autonòmiques, etc. Moltes gràcies. Ai... Qui és? És la meva... Bueno, és Laia. Tots i totes coneixem a Laia, va ser membre de la COC en l'Altre Congrés, militant de Vila-real. He tingut la gran sort de que fora l'assessora del grup municipal la darrera legislatura. Està volgut tornar a la seva feina, és excel·lent podòloga, si a algú li fa falta alguna cosa. Jo camine gràcies a ella, sí, ha tornat a la seva clínica, però és una militant activa que tenim i amiga personal, òbviament. Així ja és molt difícil diferenciar. I la pregunta té trampa. Ella vol saber... És veritat que jo vaig apostar... Parlava de la doble militància. Del doble càrrec, d'una persona, un càrrec. De les coses que jo més m'alegre de fer i que el meu grup municipal, el meu col·lectiu també m'esmentara de poder dir, mira, Mònica, te volem al poble i jo volia el poble, però pensem que tu vas prendre la decisió de presentar-te unes primàries no perquè no t'agrada la teva tasca de serveis socials, sinó perquè veies que te quedaves molt limitada, que anaves a aplicar una renta i a la gent no li arribava i podies fer una llei de renda valenciana molt millor que la que hi havia, perquè veies que la llei de serveis socials no s'actualitzava i necessitàvem una nova llei de serveis socials. Tens l'oportunitat de participar d'això, dedica-t'hi en cos i ànima. I això vaig fer. Vaig ser la primera regidora que no va agarrar l'acta, era la número 2 per Vila-real, tot un somni, el meu poble me tira moltíssim, me fiqué i vaig vindre així dolguda del que havia deixat enrere, i Saura i Maria m'ho diuen moltíssimes vegades, para ya de hablar de tu pueblo, també m'ho diu papi encara, para ya de hablar de tu pueblo. Entonces de bloc, no sé si entonces de Compromís, però de que mos tira el nostre poble. Mos tira el poble, mos tira la terreta. Però tenien raó, me vaig poder dedicar en cos i ànima. En el grup parlamentari anterior teníem alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores, i que veies que no es donava la vida, No és que no vulguin fer la seva feina, ni en el poble, ni en el grup, tot el contrari, però no es donava, és que el dia té 24 hores i així hi ha molta tasca a fer, per la qual cosa proposarem una persona, un càrrec, del qual jo encara soc defensora, encara tenim que anar més enllà i, evidentment, la duplicitat no és compaginable. En cap de les maneres. Així fa falta molta gent, així fa falta molt esforç, així fa falta molta matèria gris i afortunadament la tenim. I la tenim als pobles. Per què abastar tant? Per què voler abastar tant? Dedica't a una cosa... És una manera també de que més gent participi i s'impliqui, clar. I perquè necessitem totes les mans, però també necessitem tots els cabells centrats. Aleshores, penso que és una cosa en la que devem aprofundir, una cosa que m'agradaria que tots els partits del Botànic la portaren endavant i la veritat és que estic molt orgullosa del que me deia Laia d'haver sigut la primera i encara més orgullosa de no haver sigut l'única. Molt bé, canviant un poc de terç,
Un altre dels fenòmens que estem vivint recentment i que ja s'allarga uns anys és el procés independentista en Catalunya. I un Compromís, diguem-ne que d'alguna manera sempre estem, no? És com que tot el que passa a Catalunya, tot terratrèmol que té el seu epicentre en Catalunya acaba tenint la seva rèplica en terres valencianes i d'alguna manera nosaltres estem en l'ull d'huracà, especialment per a la dreta, que sempre és bon vincular a tot allò que passa en Barcelona o en Catalunya en general. Creus que com afecta el procés independentista i com afectarà al Congrés? Nosaltres, Catalunya ha viscut, no nosaltres estem molt lluny, però Catalunya ha viscut un temps històric. A Catalunya jo vaig viure l'octubre del 2017, que diuen els de Pirate Sound System, i veies a la gent anar a votar i no te podies creure, més jo que tinc la família allí, part així, òbviament, mon pare és d'allí, ma mare és de Girona, i ja portàvem molts anys en la via i en coses preparant-se, i siga el que siga el remat, estan fent història. Per la qual cosa no podem obviar que estan fent aquesta història i no podem obviar que a molta gent es miren amb l'enveja. Es miren amb l'enveja perquè sabem que és un poble dempeus, que diuen, és un poble que està dient la seua. És un poble que està lluitant per alguna cosa en el que creu. I a mi qualsevol persona que lluite per allò en el que creu i que tingui aquesta convicció em fa molta enveja, i la enveja sana ja t'he dit que no existís, jo no me la crec, i jo es mire amb moltíssima atenció. És veritat que se mos ha intentat assimilar, estem a anys lluny, però també és veritat que això ha fet que no diguem moltes vegades el que pensàvem des del bloc. Reprimir, tu creus? Totalment. Abans t'ho deia, no? Jo sempre dic País Valencià, me dona igual estar en la tele del Levante, en la cadena SER de Castelló, però he vist molta gent nostra que se llançava a dir Comunitat Valenciana para que no la llamaran catalanista, i mos ho diuen igual. Mos hem reprimit massa i no hem dit que votar no és delicte. Ficar uns al carrer no és delicte, i dir això ens ha costat un muntó. O sigui, tu penses que Compromís o el bloc hauria d'haver sigut més atrevit en quant al posicionament respecte a l'independentisme? Tindríem que haver dit allò que sentíem. El bloc sí que va fer una proposta de resolució, una proposta de resolució una llei d'amnistia que jo vaig pactar va tocar a mi, vaig pactar en la direcció del bloc, no vaig tenir cap problema, les coses com siguen, van ser tot facilitats. Nosaltres tenim una resolució i la que me proposava l'executiva inclús anava molt més enllà i completava molts dels aspectes, però ens ha costat moltíssim. Ens ha costat moltíssim. Arran de l'octubre del 2017 ens vam anar arraconant. Jo he llegit articles de premsa on diuen que hay versos sueltos en el grupo parlamentario que molesten i m'he sentit al·ludida. Versos sueltos en xarxes. Jo i un company, imagina, el meu company no va parlar mai en ell, imagina que el meu company s'haurà donat al·ludida, i això em fa llàstima, que algú pugui pensar que dir el que creus i dir el que penses li fa mal al teu projecte. Si és així, si dir el que penses faig mal al meu projecte, doncs potser me toca anar-me'n. Bueno, esperem que no. Jo sempre he pensat que lo de amb valentia era de veres. Bueno, estem acabant ja, Mònica. Que pena! Me tocarà tornar-me'n. Dos preguntes en una i que estan relacionades. Què ens estem jugant en este congrés? I creus que el bloc s'ha de refundar? En este congrés ens ho estem jugant tot. En este congrés ens estem jugant el saber que volen ser de majors. Tots els congressos anem i ens ho juguem tot. Jo que soc militant de la UPB des del 1999, ara me diran, ui, no sabia que era tan major, sí. Des del 1999 era una xiqueta, però ja militava a la UPB, encara que ja no se parlava de la UPB. Sí, perquè en aquell moment va ser la coalició entre el PBN i se va crear la coalició Bloc. I anàvem cap al Bloc, i això va ser el meu primer congrés. I jo soc militant des de fa temps, sempre ens ho juguem tot, però és que ara estem en un moment clau.
Ara estem en un moment clau en el que podrem decidir què volem ser de majors. Tot dependrà d'eixa ponència política. Jo espero estar en estatuts. Jo pense que anar-me en estatuts, i els estatuts a mi sempre m'han paregut molt interessants, però estic d'acord que tot va dependre d'eixa... Ui! No serà Marian, no? Ui! Pense que tot va dependre d'eixa ponència i pense que tenim una oportunitat gran de sentir-nos tots i totes a gust. A mi m'agradaria sentir-me a gust i eixir d'un congrés en el que estiga còmoda, en el que senta que hem escoltat totes les veus, en el que senta que no ha sigut només lideratges, que si los históricos sacan un artículo que es la ponencia ideológica la dirige la sinó que sigui una cosa més plural, que al cap i a la fi... Que se parli d'idees, entenc. I que al cap de la fi és el que sempre ha sigut el bloc, plural, i que ens sentim còmodes tots i totes en allò que isca del Congrés. Potser espere molt, però... I això se fa a través d'una refundació? És un moment per a refundar el valencianisme, per a repensar-lo, reformular-lo? Repensar-lo sempre, reformular-lo sempre. I si el valencianisme o el nacionalisme l'aconseguirem fer una cosa molt més atractiva per a molta gent i deixar de ser els herois del 4,9, ja seria l'hòstia. Si no, jo seguiré pensant en allò que crec i me tindré que quedar en ser un heroi del 4,9. Bueno, jo me quedé en aquesta frase que acabes de dir de hem de ser atractius per a moltíssima més gent. I tant. I en això tanquem i te donem les gràcies per haver estat així amb nosaltres. A vosaltres.